El plàstic no sempre és dolent. Nosaltres, de fet, també en tenim una línia a la qual formulem plàstics a la nostra empresa. Nosaltres, a la línia de formulació, ara mateix tenim un material que es basa en plàstic que coneixem tots, i el que fem és formular-lo amb càrregues naturals que provenen d'un residu també. Per exemple, la closca de l'ou, vale, pues això és un carbonat calci que es pot fer servir i no necessitem fer-ho servir de que provengui del petroli, i llavors nosaltres estem formulant ara mateix aquest tipus de material. O sigui, el que hem de tenir molt clar és quin fin de vida li volem donar, quant temps volem que aquest material estigui en perfectes condicions i com després ens desfarem d'ell. Punt d'inflexió, el podcast que t'apropa als moments decisius que han canviat el curs d'empreses catalanes. Ella és la Noelia Márquez i, juntament amb la Patricia Aymar, és la cofundadora de l'empresa catalana Benvirotech, encarregada d'oferir una alternativa als plàstics actuals per reduir l'impacte en el planeta. El dia a dia de la Noelia transcorre entre decisions per dirigir i focalitzar correctament la missió de l'empresa. Perquè Benvirotech és, sobretot, una empresa amb un propòsit definit. Tenen clar el seu objectiu, on volen arribar i tot el que han de fer per aconseguir-ho. D'aquí que l'expert triat per aquest episodi vulgui aprofundir en la importància de tenir un propòsit clar a l'hora d'impulsar un projecte. Maite Fibla, cofundadora de Ship2B Ventures. El sector empresarial es troba en un moment de transformació profunda i de redefinició de la seva raó de ser. Estem passant d'una visió simplista de l'empresa inspirada en la mítica frase de Milton Friedman, que afirmava que la raó de ser d'una empresa és la maximització dels beneficis per part dels seus accionistes, a una visió holística, on l'empresa ja no s'entén com un agent aliè a la societat, sinó que forma part d'aquesta. Perquè les empreses avancen si les societats avancen. I, per tant, les empreses han de repensar el seu rol. I és necessari que vagin més enllà de la cerca del benefici econòmic. És hora de que les empreses es comprometin també a aportar solucions als principals problemes socials i mediambientals que afrontem com a societat. I és que cada cop hi ha més emprenedors que el que realment els mou és generar impactes positius en la societat. O grans inversors com BlackRock o Goldman Sachs que estan redefinint les seves tesis d'inversió. Estem vivint un punt d'inflexió on les empreses convencionals que solament es preocupaven per la generació de beneficis estan de capa caiguda. I en canvi guanyen posicionament les empreses amb propòsit. Aquelles que neixen amb l'objectiu principal de resoldre problemes socials i mediambientals. Al mateix temps, és clar, que generen beneficis econòmics. I Benvirotech, clarament, és un molt bon exemple. Punt d'inflexió, un podcast d'acció en col·laboració amb Via Empresa. Tots tenim una passió, però segurament la vostra no coincideix amb la de la Noelia. A ella i al seu equip els apassionen els bacteris, tot i que segurament compartiu altres interessos com la cura pel medi ambient. La Noelia va voler combinar la seva passió pels bacteris amb la seva missió de reduir l'impacte ambiental del plàstic, creant així el bioplàstic. Però com es crea aquest material a partir dels bacteris? És un procés ple de tecnicismes i molt complex, però per explicar-ho senzillament, podríem resumir-ho dient que elles entrenen els bacteris perquè mengin residus dels que després extrauran el material necessari per generar el bioplàstic. Aquest bioplàstic és una matèria primera i, com a tal, pot ser utilitzada en peces d'injecció, blisters o recobriments per fàrmacs, envasos de cosmètica o, fins i tot, pròtesis. Però què és Benvirotech? Descobrim-ho de la mà de la seva cofundadora. És una empresa molt xula perquè toquem moltes branques. O sigui, d'entrada, Benvirotech pot ser que el que més es coneix és que som una empresa biotecnològica. Pues també és molt important perquè, bueno, nosaltres quan... Jo crec que un dels moments més feliços dintre de Benvirotech era dir, vale, tenim pHB dintre la bacteri i tot ha sortit bé. Vale, ara anem a extreure aquest pHB. Llavors jo ja no era com produir el bioplàstic, sinó com extreure el bioplàstic, com purificar el bioplàstic, i això ens va fer créixer molt a la part química,
I ja quan vam tenir que dius, vale, pues ara hem aconseguit tenir un bioplàstic que hem estret, dius, vale, ara l'hem de formular perquè això al mercat no serveix per res. Ha de tenir una formulació per poder fer injecció, per poder fer tots aquells productes que en realitat és el que veiem. Les activitats poden variar, però hi ha una cosa que mai no canvia. El propòsit. Perquè la missió de Benvirotech és clara: reduir la contaminació dels plàstics en el medi ambient. Una filosofia compartida per totes les persones que treballen a la companyia i que està present en tots i cadascun dels seus processos. És per això que és tan important tenir socis alineats amb aquestes idees, cosa que fa que la Noèlia i la Patrícia Aymà encaixin a la perfecció. Nosaltres, quan vam tenir el primer contacte, diguéssim, la Patrícia i jo, pues, jo estava en un altre sector, el sector de l'educació i de més, i ella m'explicava coses de les bacteris i de més, jo deia, no pot ser, això no és real. O sigui, jo he fet enginyeria industrial i mai he vist bacteris poguessin fer això amb residu orgànic, ja es faria si això es pogués fer. Llavors, va ser una mica convertir-nos en creients de que tot això realment existia i després donar-li una forma de realitat econòmica, que hi hagués un model que l'acompanyés i que ho fes possible. La bancada de Benvirotech va ser molt curiosa. Gràcies a un programa d'emprenedoria vaig conèixer els que són actualment els meus socis. Jo me'n recordo que en el seu dia els deia, no?, que per fer bioplàstics podem fer servir una olla, no?, i ficar les bactèries dins i fer bioplàstics, no? Al final, això és una frase fruit de la inconsciència que no queda lluny realment de lo que és actualment la realitat, no? Vull dir, al final, ara tenim molta tècnica i molt know-how de fer el bioplàstic, però els inicis, bàsicament, doncs, van ser fruit de la inconsciència en una empresa biotecnològica de llarg plaç a nivell industrial, no? Actualment, doncs, ens donem compte del que significa això, però al final, doncs, mantenim la missió, no? Al final, el que volem amb l'empresa és millorar la qualitat de vida del planeta a través de la preservació del medi ambient, i això actualment encara existeix i ho estem duent a terme. Tenir uns objectius definits no només ajuda a l'hora de crear nous productes i serveis, sinó també a buscar finançament. La Noèlia ens explica la importància que va tenir la seva missió en les tres rondes d'inversió de Benvirotech. Pues nosaltres ara mateix tenim uns 13 milions d'inversió privada, uns diners per fer una planta, provar que tot funcionava i a partir d'aquí poder dir, vale, pues ara que tot funciona, pues anem a créixer. I llavors jo crec que el més important a l'hora del finançament era tenir molt clar què faríem amb aquests diners i poder explicar als inversors que nosaltres no teníem una facturació, no teníem unes mètriques de vendes, però sí teníem molt clar què havien de fer. I jo crec que també és molt important el moment. Malgrat tot, de vegades costa dir que no, sobretot quan t'hi jugues al futur de la teva companyia. La Noèlia i la Patrícia es van topar en força moments amb empreses que podrien haver suposat un important ingrés econòmic, però amb qui no compartien alguns valors irrenunciables. Jo crec que vam fallar a l'hora de plantejar alguns pilots, perquè el nom de l'empresa que volia fer el pilot ens va com nublar la ment i vam dir, com diries que no en aquesta empresa? És a dir, que sí. I tu ja veies que el residu no era bo, que no era un residu orgànicament, diguéssim, nutritiu, ¿vale? Però clar, com li has de dir que no a segon quina empresa? I el que feies era lluitar perquè allò funcionés, però estaves lluitant sense armes. Llavors, jo ara mateix, tots els pilots que fem és amb un residu que nosaltres veiem que és bo. Jo crec que l'aprenentatge seria que encara que sigui molt dur, has de dir que no a empreses importants per la teva protecció. I també el focus. No pots estar, si ets una startup i els teus recursos són limitats, no pots estar 5 projectes a la vegada, perquè no et surt cap dels 5. Llavors, has de focalitzar molt i prioritzar. I dir, bueno, faré aquest, sortirà bé i a partir d'aquí creixerem. Benvirotech és una empresa jove, però sòlida i decidida. Tenen molt clares les properes passes, però fins on arribaran? És difícil saber-ho, però la determinació, les ganes i el compromís de les seves fundadores són claus per intuir que encara els queda molt camí per endavant. Jo sóc molt ambiciosa. Llavors, jo m'imagino que Benvirotech serà un referent
i serà una empresa molt, molt gran. No sé si realment només en l'àmbit de la producció de bioplàstic o també a la part de formulació, però jo crec que serem un referent, serem una empresa molt, molt gran. No sé si quan siguin tan grans jo estaré al capdavant o si faré un pas enrere perquè hi hagi algú que ho faci millor, que no hi ha cap problema per això, però jo crec que serem un referent. Ara sí, amb tota aquesta informació al cap, descobrim com respondrà la Noèlia a les preguntes curtes que plantegem a tots els nostres convidats. Si et caigués del cel, posem per cas, 1 milió d'euros, què en faries? Jo invertiria a Benvirotec, perquè podem créixer molt. Faríem unes bactèries impressionants. I 50 treballadors? On els posaries? Hosti, em costaria, perquè 50 de cop són difícils de gestionar, però els posaria, partiria. Faria la meitat cap a la part de bacteri, del know-how, i l'altra meitat a la part de formulació. Quina és l'actitud que més valores en un entorn empresarial? Col·laboració i l'empatia. Quin és el repte que més et motiva d'ara endavant? Ara mateix el poder demostrar que Benvirotec pot ser una empresa rentable. Quin és l'aprenentatge més gran que has fet a la feina a partir d'un error? Dir que no, potser és un avantatge de cara al futur. I per acabar, quina pregunta li faries tu a un empresari o empresària que ens estigui escoltant en aquest moment? Pues jo li preguntaria què és el que li fa feliç dintre l'empresa. O sigui, què és el que et fa feliç dintre la teva empresa? Bé, mentre penseu la resposta, acomiadem el podcast d'avui amb aquesta mirada posada en la importància de tenir un propòsit definit. Mentrestant, nosaltres seguirem fent feina per portar-vos més casos d'èxit. Punt d'inflexió, el podcast d'acció de la Generalitat de Catalunya, en col·laboració amb Viempresa, que t'apropa els moments decisius que han canviat el curs d'empreses catalanes. Si vols trobar el teu propi punt d'inflexió per transformar la teva empresa, entra a acció.gencat.cat. Generalitat de Catalunya, sempre endavant.